Kristen, sense alcohol, amb caràcter. El camí cap a la jubilació és una cursa plena d'obstacles. S'apugen els impostos, creix la inestabilitat econòmica, augmenta la incertesa. És hora d'assegurar el futur amb el suport d'una gran companyia i dins un gran pla de jubilació. National Nederlanden. Fa 150 anys que assegurem milions d'europeus. Ariel presenta la nueva ecobolsa Ariel. Es fantástico. Ahora tengo la blancura insuperable de Ariel, al tiempo que ahorro un dinerito. Basta con cortar una esquina y rellenar mi caja de detergente conservando la Arielita y el cacito. Ya sabes, menos dinero y menos desperdicio. Nueva ecobolsa Ariel. La blancura del mejor a un precio menor. Com anem, Lalo? No me'ls tallis gaire, eh? Primer de tot s'ha de tallar la caspa, i no pas amb aquestes. Caspa? Fes-hi alguna cosa. El nou HS és l'únic que recomano contra la caspa. Rentem la meitat dels cabells amb algun xampú i l'altra amb el nou HS Acció Ràpida. Després d'unes quantes rentades amb l'altra, hi ha caspa, i al costat d'HS, no. I mira... Lalo, ets un geni. Només et falta tallar bé els cabells. HS canvia els problemes de la caspa per uns cabells meravellosos. Allà on passa l'aigua hi queda el rastre de la calç. La lluentor se'n va i la calç s'hi incrusta. Amb els mètodes tradicionals no faràs res més que cansar-te. Però ara tens el nou Viacal Casa. Mentre altres s'hi escarrassen, l'acció efervescent de Viacal elimina la calç. És ben fàcil. Només cal tirar Viacal Casa i tot lluirà com si fos nou. Nou Viacal Casa. Contra la calç no hi ha res millor. Prova ja. Què tenen en comú Tom Hanks, el seu pare, la seva mare, la filla del seu client? Diu que és molt bo al llit. El client? La noia de sempre? Ja el conec! I el món de la publicitat? Talleu! Talleu! Res. No tenen res en comú. Dijous a la nit per TV3. No té ànima. Hola! Però li sobra energia. No té vida. Però res el destrueix. No és ningú. Però no només és una joguina. Sorpresa! No va enlloc, però sap molt bé el seu destí. El ninot diabòlic. Després d'aquest divendres a la nit, mai més mirarà un ninot com abans.